És vostè pare? És vostè mare? El seu fill o la seva filla tenen dificultats en problemes matemàtics? Mirin, això passa a moltes nenes i a molts nens, perquè els estudis diuen que només el 30% dels nens i de les nenes entenen els problemes. L'altre 70% fan proves i a veure si encerten amb l'operació. Òbviament, això és una gran dificultat per tota la seva escolaritat. Per això, si vostès, si veuen que al seu fill o a la seva filla li passa això, no dubtin a fer servir els quaderns que ara els hi proposaré. Perquè hem tret una col·lecció de quaderns que es diuen Dominar els problemes matemàtics, que ensenyen als nens a comprendre quin és el procés que s'ha de fer per resoldre'ls de forma graduada, senzilla i clara. Amb el primer quadern s'ensenya a resoldre problemes de suma i de resta. Se'ls ensenya a pensar, a resoldre-ho. Amb el segon quadern s'ensenyen a resoldre problemes de suma, resta, multiplicació i divisió, és a dir, de les 4 operacions, amb una única operació. Problemes senzills de suma, resta, multiplicació i divisió. Amb el quadern número 3 s'aborden problemes de suma, resta, multiplicació i divisió, però de 2 operacions. I se'ls ensenya a buscar quina és la dada enllaç, quina és la dada que vincula una operació amb l'altra. De forma que ho veuen amb una lògica extraordinària. I això és una ajuda increïble per a la resta de l'escolaritat. Amb el quadern número 4 s'aborden problemes de 2 i 3 operacions. I amb el dominar els problemes, amb el quadern número 5, dominar els problemes matemàtics 5, s'aborden problemes de 2, 3 i més operacions, però se'ls ajuda a resoldre'l de formes diferents. Algun d'ells, fins i tot, de 10 maneres diferents. Per tant, vostè què s'ha de plantejar? On està la dificultat del meu fill o la meva filla? Sap fer problemes de suma o resta? Si la resposta és que no, comenci pel quadern 1. Si la resposta és que sí, preguntis, sap fer problemes de suma, resta, multiplicació o divisió d'una sola operació? Si la resposta és que no, comenci pel 2. Si la resposta és que sí, passi al quadern 3. És a dir, busqui quin és el problema que té el seu fill i a partir d'aquí decideixi quin és el quadern. Si és suma, resta, multiplicació o divisió d'una operació. Si el problema és quan hi ha 2 operacions, llavors necessita el problema 3, el quadern 3. Si el problema és quan són de 2 o 3 operacions, llavors baixi al problema número 4. I si en realitat el que li fallen són, per exemple, els problemes complexes de 2, 3, 4 operacions que són de sistema decimal, de quilòmetres, de mesures, de litres, de quilos, de fraccions, llavors agafi el 4 o el 5. I d'aquesta manera jo crec que serà una ajuda molt gran pel seu fill i quan torni a escola, quan d'aquí unes setmanes hagi acabat aquest quadern, veurà que el professor o la professora dirà quina gran diferència. I és perquè aquests quaderns creen una ment matemàtica. Vostè estima el seu fill, ajudi'l. Vostè estima la seva filla, ajudi-la.